Hola, soc Ana Chiribell Andrés, tinc 17 anys i estudio segon de batxiller en la Florida. Jo vull ser enginyera de camins, canals i ports perquè sempre m'ha fascinat molt aquesta carrera i ma mare és enginyera de camins i m'agrada moltíssim. Hola, soc Paula Canamper, tinc 18 anys i estudio a segon batxiller de la Florida. Jo vull ser enginyera robòtica perquè des de fa molts anys, des de petita, m'ha interessat molt aquest àmbit i ara en tecnologia, per exemple, quan fem els projectes, cada vegada que fem això em sent molt bé a mi mateixa perquè pense que és algo molt útil i que està molt guai. Hola, em dic Sarai i tinc 16 anys i vaig a primer de batxiller. I jo em dic Alba González, tinc 16 anys i vaig a primer de batxiller. A mi de major m'agradaria estudiar pediatria, ja que m'agraden molt els xiquets i ajudar als altres és una passió. A mi m'agradaria estudiar genètica o optometria perquè és algo que pot fer avançar molt al món i me pareix superinteressant. Hola, soc Júlia Martínez, de quart de SOB, tinc 15 anys i vull estudiar Medicina, especialment per ara cirugía pediátrica. Hola, soy Granada, tengo 16 años, voy a primer bachiller también y quiero estudiar medicina porque me gusta. Mi nombre es Aitana, tengo 16 años, voy a primero bachiller P y quiero estudiar enfermería porque me gusta mucho ayudar a la gente. Mi nombre es Cristina, tengo 17 años, voy a primero de bachillerato y quiero estudiar veterinaria porque me gustan los animales y la medicina. Hola, em dic Laura, estic en quart d'ESO i vull estudiar infermeria perquè m'agrada cuidar a la gent. Hola, soy Sandra, alumna de cuarto B y me gustaría estudiar biología marina porque me interesan un montón los animales y cuidarlos. Hola, soc Maria Sant Martín, vaig a tercer de l'ESO i m'agradaria estudiar Medicina perquè la meva família es tracta molt el tema de la salut. Hola, soc Carmela, vaig a tercer de l'ESO i m'agradaria estudiar fisioteràpia perquè la meva germana ho fa i perquè m'agrada. Hola, soc Irene, vaig a tercer i vull estudiar pediatria per a cuidar els xiquets. Hola, soc Sara, vaig a tercer de l'ESO i a mi m'agradaria estudiar medicina quirúrgica perquè m'agrada molt l'anatomia humana. Hola, soc Martina, vaig a primer d'ESO i de major vull ser biòloga marina perquè m'agrada els fons de l'oceà. Hola, em dic Sofi, soc de primer B i de major m'agradaria ser cirurgiana perquè m'agrada molt l'anatomia humana.